Ell és Agustín Martínez Caballero. Agarra el micro, Agustín. Agustín, com estàs? Posa't el micro, que això així no te sentirà la gent que està allà darrere. Molt bé, estic de categoria. Estàs content de veure esta banda juvenil? Pues, home, si jo tinguera això quan la vaig inaugurar, estaríem en Chicago, lo menos. Començàvem en xiquets entre 9 i 13 anys i era una parcel·la que creia que feia falta
un projecte que va presentar la Junta Directiva per a portar endavant pues, perquè era el vot molt gran de la nada Clar, a la banda a la banda gran. era un vot molt gran. I com recordes aquests primers anys de la formació? Com estaven els xiquets i les xiquetes? Perquè hem vist cada careta, al vídeo. Pues molt bé, la veritat que el truco per a poder estar en ells és ser com ells. I te transformes, eres com ells i comprens el que els agrada, el que volen i en companyia del PAC va ser pues, començar, del PAC no, millor dit del projecte, va ser començar un projecte que va presentar a la presidenta d'entonces, a Paquita, i la seva junta directiva, d'ampliar els professors. No és que tenien 2 o 3 professors que ho feien tot. Que ho feien tot, i aquests homes ensenyen de tot. Entonces, el que volia era especialitzar a cada un i es començarem a portar a gent que molta gent coneixerà, com era Polo Ortiz en el saxo, com era Franco Hoyos en la percussió, un gran compositor actualment que està triomfant per ahí. No passa res, si Bueno, s'oblida algú. molta gent que vingueren a tirar un cable, a posar-se en marxa, i després també, quan ja vaig gent de corda, doncs vam fer, per mig de l'Hilari, que era professional de la corda, vam fer una orquestra de càmera també, que la portava ell, la gestionava ell, però encara n'hi havia un sector de la Pobla Llarga que jo sempre m'he trobat com a ma casa, està molt propet, Carcaixent i Alzira, i la Pobla està molt prop, però les circumstàncies de la vida te fa estar junt. Jo tinc un amic que viu en el cantó de ma casa i el veig una vegada cada 3 mesos. El riu Barxeta s'enís també de vez en quan, i això també impedís que... Quan plou. Mira, si et sembla, Agustí, anem a fer una cosa, perquè el que també volem, i anem a aprofitar-nos una miqueta de tu, després li passes la factura a Ximo i que el pagui, però el que volem és que dirigisques una peça que és Els Poblets, que sabem que és molt significativa per a tu, així que em dones el micro a mi, agafes la batuta a Carlos i un fort aplaudiment per a Agustí dirigint el pasdoble Els Poblets. Carlos baixa i jo me'n vaig. Avant, mestre.
Gràcies, Agustí. Gràcies per tota la feina feta. Anem avant. Mestre, seguim amb el concert.